seguim, més coses, més intríngulis. Per aquí, intríngulis. Ring, ring, ring. M'he equivocat. Green, green. Yellow. Pink. En català. Verd, verd. Groc. Rosa. Veuen? No és lo mismo. Green, green, green. Per això són ecològiques les bicicletes. Perdó, no. Ja és... Veuen? És... Anirem a la Rambla del Raval. Ai, mireu! Ai, un gatet, és molt! Un gatet és molt! És molt! Això és un gat. Eres molt, i ara és molt. És molt, un gat, és molt aquí, aquesta natura del carrer, la natura del carrer.